En el camp de la política no, però quan a la meva carrera laboral sí. La verdad es que nunca me he sentido discriminada, o sea, realmente he sentido, pero creo que soy afortunada, o sea, que la mayoría de las mujeres no pasa esto. Jo no, però és cert que aquesta realitat no he tingut contacte a través de tercers. Si algú em discrimina és que no li faig cas. Per tant, tiro mides. En una reunió les dones s'acostumem a patir doncs que la nostra veu sigui menys important, menys referencial, ocupem menys espai de les reunions, etc. Sí, sempre. Sempre has d'estar com demostrant que estàs allà perquè tens els mèrits i la capacitat de fer-ho. Clar, jo sóc independent, no estic dintre de l'estructura del partit, llavors aquesta visió no la tinc. Bueno, yo creo que hay machismo en todas partes. O sea, el machismo es un problema transversal de todos los partidos políticos y de todos los estamentos. La verdad es que no encuentro diferencias entre nuestros compañeros, o sea, los compañeros y mis compañeras, y la verdad es que Ciudadanos es un partido donde se premia el talento femenino. Doncs per molt que tothom parli de la igualtat i que ha d'haver-hi homes i dones i que ha d'haver-hi una cremallera, moltes vegades altres criteris, com polítics o d'identitats o de sensibilitats, moltes vegades es posen per davant dels criteris d'igualtat. I això demostra que, en el fons, moltes vegades no ens ho creiem tant. Les organitzacions d'esquerra, les organitzacions anticapitalistes, feministes com nosaltres, no estem exemptes de la socialització en la qual estem immerses. Jo crec que amb el tema de la paritat es té més en compte, però també personalment crec que el que no pot ser és que la paritat sigui una cosa imposada. Por supuesto, o sea, es que el cambio de la sociedad depende de los hombres y las mujeres. Evidentment, o sigui, una cosa no pot ser sectària. A l'home també, una visió masculina també és important. Sí, per descomptat. Sí, per descomptat. És que som aliats, és que ha de ser un treball de grup, això, ser un treball d'equip. Sí, es que la igualdad, si no nos implicamos todos, no conseguiremos el objetivo de la igualdad. Crec que els homes han d'entendre que calen polítiques feministes i han de donar suport a que siguin les dones qui decideixin com han de ser les polítiques feministes per garantir la igualtat d'homes i dones. És imprescindible que siguin les dones que tinguin la veu i que decideixin de forma directa sobre les polítiques que afecten a les dones. El feminismo en tema de educar en la igualdad, o sea, esto, y no se trata de crear una asignatura de feminismo, se trata de que esto tiene que ser una cuestión transversal en toda la educación. Des de l'autoconsciència, sense que calgui que et vingui dictat per un pla d'estudis. Si això no està garantit per l'administració, ho hem de garantir a través d'eines d'autogestió. Sol, no. És a dir, hauria d'anar acompanyat d'algun bastant més transversal i d'altres mirades, i jo sol així, amb aquest titular i tal, no el posaria. Però acompanyat de, i complementat de, i sí. Sí que s'ha de treballar una igualtat, i una igualtat de tracte, una igualtat entre persones, entre col·lectius. Definitivament, i des de les llars d'infants.